De tots els elements que defineixen la riquesa d'un poble, el llegat cultural i la capacitat per generar activitats socials són probablement els més destacables. Monistrol de Montserrat és un poble ric en festes i tradicions. Amb el pas del temps algunes han perdurat, d'altres han evolucionat i moltes simplement han desaparegut. Així i tot, en la memòria de molta gent, encara és intacte el record d'una altra manera de viure la vida i de relacionar-se amb els veïns. Ens assentàvem amb les veïnes que hi havia aquí, la canalla jugaven al carrer. Jugaven a córrer, a nines i a tot. El carrer Sant Ramon era molt familiar, molt familiar. A la nit tota la gent sortíem al carrer, treien les cadires i així ens estàvem. Les iaies o les mares, amb els crios que érem allà al carrer, ens feien bunyols de farina i aigua, perquè no hi havia llet, amb farina i aigua, però estaven molt bons, ens ho passàvem bomba, I la gent tota molt maca. L'Església tenia una gran influència en la vida social dels pobles. Tot allò que s'allunyava de les seves normes era considerat un pecat. Ui, clar, tot era pecau. I tant, fill meu. Ves al tanto quan vagis amb un noi que no l'arrambis gaire, no li facis un petó perquè és pecat. Cada dissabte a confessar-te a l'església. I si no anaves a missa el diumenge, llavors era un pecat mortal. I si te mueres ahora te vas a ir al infierno. Si no anaves a confessar, no et podies compregar. I llavors confessava i deies el que volies també. A l'hivern, el Nadal iniciava el calendari litúrgic. És la festivitat cristiana del naixement de Jesús i comprèn el cicle de temps entre l'Advent i l'Epifania, quan els Reis d'Orient manifesten el reconeixement del paper de Jesús com a Messies. Hi havia un alcalde de Monistrol que es deia Remigi Juncà i va fer un diari que es deia El Ressorgiment. I en aquest ressorgiment s'hi explica les coses que feien al poble. I igual que hi ha una primera menció de pastorets, els Reis, em sembla que potser l'any 1916 o 17 ja se celebrava. No sé si amb cavalcada pròpiament dit, però sí que se'ls hi feia com una rebuda i es feia una rebuda amb nens i llavors sortien en aquesta obra dels pastorets els Reis i em sembla que sortien a l'obra que es feia el dia 6 de gener, perquè el 5 se'ls hi feia la rebuda. Els regals més importants es rebien la nit de Reis, tot i que l'economia de la majoria de les famílies no permetia fer grans despeses. És que regals per nosaltres propis, em sembla que no hi havia res, a part d'alguna pilota alguna vegada. Unes estovalles per la taula, si faltava alguna cosa a la cuina. Llavors els Reis, l'endemà, trobava una papona, 4 tonteries que em regalaven. Me'n recordo que un any jo sempre volia una nina i ja començaven d'aquelles que no plorava però obrien els ulls i la meva mare, això és una tonteria. I em feien una papona de cartó que me'l podien haver comprat, però la meva mare era així. Una pepa que era alta com jo ara, quasi bé, però era d'aquelles de cartró, que sí, al final va quedar també destrossat, perquè li rentàvem la cara i era cartró i se'ns va quedar, no tenien pèl ni res, tot era cartró, però bueno. La Setmana Santa, juntament amb Nadal, era el moment més important del calendari cristià. Commemora l'entrada de Jesucrist a Jerusalem, la seva mort a la creu i culmina el diumenge de Pasqua amb cants i música alegre per celebrar la resurrecció. Els autos sacramentals eren unes obres de teatre d'origen medieval que es feien a molts municipis, però desgraciadament s'han anat perdent molt. Aquestes obres també es feien a vegades no sols dins de l'interior dels temples, sinó en el transcurs de les processons, com una espècie de pel·lícula mòbil que explicava per la gent que no era lletrada allò que se celebrava. Això és l'origen, per exemple, dels gegants per corpus, del bestiari, etc. Però sí que és veritat que a Monistrol no tenim documentat
cap teatre entorn de la figura de Jesucrist en els moments de la seva passió, mort i resurrecció, però sí que tenim una tradició que en diem cantar la passió, que és una tradició que consisteix, antigament, eren uns homes que formaven una mena de coral, i durant tota la nit del Dijous Sant cantava pels carrers del municipi la passió de Jesucrist. La tradició és cantar la passió a la nit. I quan jo era petita, només sortien els homes a cantar. Cantaven els homes. Hi ha unes cançons típiques de la passió, que jo he anat a cantar la passió i encara es canten les mateixes que cantaven aquells homes llavors. I també hi ha molt respecte amb això, I després la gent, que jo com he anat molts anys a cantar la passió, et conviden a segons quines cases, t'esperen al carrer amb moscatell i galetes, o alguns ens fan entrar, que si coca, altres ens fan cafè, xocolata desfeta, vull dir... O sigui que acabem a les 5 del matí de cantar la passió. Dins de les manifestacions religioses populars de la Setmana Santa destacaven les processons, com la de Diumenge de Rams i Dissabte Sant. Sortien de l'església, passaven per aquí, pel carrer de baix, pel carrer Manresa, pel carrer Biserta, cap amunt, al carrer de dalt, per davant de les monges, cap aquí, prou, cap a l'església. Però abans es van exclamar, vam dir que els de l'altra banda també volien la processó. I llavors al dematí es anava al Via Crucis allà. I llavors a la nit també es feia la Setmana Santa, també aquí, i ja està. Dins de l'ampli ventall de processons destacava la de la Mare de Déu dels Dolors, que es feia Divendres Sant. I quan la meva mare va arribar amb 19 anys aquí a Monistrol, el primer que li van dir que tenia d'anar a dur la Mare de Déu. Jo havia portat la Mare de Déu dels Dolors per la Setmana Santa. La vaig portar molts anys. Bueno, eren 4 cada vegada, però quan feia un tros, canviàvem. Diumenge de Rams recorda l'entrada de Jesucrist a Jerusalem durant la Pasqua jueva. Segons l'Evangeli, va ser rebut amb palmes i palmons, branques d'olivera i de llorer. El llaurer, això sí, la meva mare ja li donaven, tothom en tenia, nosaltres no en teníem a baix la fitxa, un poc grossa, jo no podia, posava un llaç, llavors en comprava a Manresa garlandes. Hi havia una escala, hi havia un pollastre, però llavors jo m'avorria a l'església, llavors jo m'anava menjant, la meva mare em castigava. Dins del calendari litúrgic, el dijous següent, a l'octava de Pentecosta, se celebra el Corpus, una festivitat que tenia molt seguiment a Monistrol de Montserrat. El Corpus Christi s'institueix al segle XIV i aquí a Monistrol, evidentment, se celebrava. De fet, hi ha una custòdia gòtica que es va salvar de la Guerra Civil, que actualment es pot veure en el Museu Diocesà de Barcelona, i aquesta custòdia és del segle XV. Això vol dir que a Monistrol, al segle XV, ja es feia una senyora festa del Corpus. Feien les catifes per tots els carrers per on passava la professó. Per allà on passava, que passava per aquí, per aquest carrer del Sant Pere, per Biserta i el carrer de dalt. Feien tot el carrer d'alfombres, un carrer amb les alfombres, molt maco, i altars. A les cases, hi havia cases que feien altars. A cada carrer en feien 2 o 3, i allà a les monges en feia un de molt gran. I el Corpus vestien les nenes de la comunió, ens vestien un altre cop a la professora de Corpus i els nens de la comunió. I doncs tiraven flors també, i doncs per les finestres també. Anàvem a collir flors, les fulles, i anar tirant els nanos de la comunió. La meva mare, tots els papers de colors, de la xocolata, i d'allò m'entretenia amb les estisores i anar tallant trossets, fins que en tenia un pot així, per així, on jo era la que en tirava més a casa meva, bueno, de tot arreu. L'origen de les festes de carrer de Monistrol de Montserrat prové de les enramades que es feien durant la capvuitada de Corpus. Això vol dir que durant els 8 dies de la capvuitada del Corpus,
els diferents carrers de la vila de Monistrol celebraven una festa entorn del misteri eucarístic. Aleshores, la gràcia d'aquí de Monistrol és que aquesta capbuitada causava una rivalitat amb els diferents veïnats de cada carrer. Això vol dir que cada veïnat lluitava d'una forma amistosa per veure quin carrer feia el guarniment més bonic, perquè es feien unes enramades de boix amb flors de paper i es feien uns ninots al·legòrics, es feia un muntatge decoratiu bastant elaborat, i aleshores també qui portava més gent a la passada, en aquesta cercavila que es feia per anar i tornar dels oficis. Aquí vam tenir un alcalde que es deia Puig, i llavors va fer que cada carrer fes una festa de carrer, cada any. Si no hi ha calés, feu, i llogueu l'orquestra, llogueu tot. I quan acabeu, feu comptes, i tot el que falti ho posarà l'Ajuntament, collons. Mira, anàvem a treballar al Puig i Font, i quan plegàvem a la nit a les 10, una mica més amunt de casa meva, jo vivia al número 6. Hi havia un bar que se'n deia el bar suís, i a sobre del bar, la sala que hi havia a dalt, que hi feien ball alguna vegada, ens assentàvem totes allà a fer flors per guarnir el carrer. Mira quin humor teníem. I nosaltres a forrar cordes de boix, i cada setmana, fins que havíem fet tots els carrers, cada setmana hi havia una festa de carrer. Disfrutava la gent. Al dematí feien la passada, que recollien els veïns, anaven cap a l'església, al meu carrer no tenien gegants, llavors anàvem a l'església, quan sortíem de l'església tornàvem a fer la passada, i cadascú a casa seva, a la tarda tornaven a fer la passada, i llavors a la tarda sí que sempre hi havia algú que es disfressava. Jo me'n recordo d'unes senyores que es van vestir amb uns vestits molt macos, que eren de casament dels anys 20, hauria de ser aquell casament d'aquells vestits molt macos. I, bueno, esclar, i la gent anava a veure la passada, però també a veure com si qui es va disfressat o no es va disfressat. Ara llavors hi havia el ball tot el poble. Després feia jocs per la canalla tot el poble. La festa del carrer Biserta és la festa del carrer més típica de tota la vida de Monistrol de Montserrat. Hi ha hagut anys que l'han fet a cada carrer, feien una. Però després, molts anys, només la fèiem al carrer Biserta. Llavors anaven a demanar, cada setmana, potser era un ral, anaven recordant, cada setmana anava la meva mare o una altra, a les cases, el diumenge, i et donaven, clar, el que podien per anar guardant per fer la festa del carrer. Era molt guapa, perquè durant la setmana la canalla ja recollíem coses. És igual com per la verbena de Sant Joan, sempre érem els mateixos. I llavors anàvem a un portal a fer paperets, saps? Per guarnir amb banderes. Els homes anaven a buscar boix al bosc, i llavors ells feien botifarrada allà al foc, al bosc, per esmorzar. Baixaven, això ja ho feien el dijous o el divendres, ja baixaven al bosc, llavors feien unes arcades. I sé que el meu avi portava rames dels cirerers, amb les cireres, i les penjaven allà. Un dels trets diferencials del carrer Biserta eren els seus gegants. I la meva mare i altres veïnes vestien a la geganta i el gegant. Anaven amb una escala gran que hi havia més amunt, allà a Biserta, i allà a l'escala, els gegants, llavors els arreglaven, no és com ara, era diferent. I un donava, la meva mare havia donat un collaret, un altre collaret per la geganta, vull dir, tothom col·laborava, també ara, però és diferent. Quan un poble patia una pesta, era habitual encomanar-se a Sant Sebastià. En el cas de Monistrol de Montserrat, aquest vot de poble va ser l'origen d'una de les festes més importants del municipi. A Monistrol, com a tants altres pobles, al segle XVI, es veuen contagiats de la pesta, i aquesta pesta fa uns estralls a la població molt grossos.
fins al punt doncs, que els remeis de medicina són insuficients, l'Ajuntament doncs, es queda sense cèntims per pagar els metges i amb tot això la població, doncs, que eren molt devots, s'encomanen als sants. A la del 16 s'encomanen a Sant Sebastià i li fan una promesa, segons ens ha arribat per tradició, que si el sant guareix a la població, se li farà festa patronal, anualment i per tota la vida, amb un ofici, amb l'encesa d'un ciri votiu i amb tota pompa i solemnitat. Aleshores, doncs, segons diu la tradició, el sant va escoltar la població, va intercedir davant Déu per guarir el poble i es va pal·liar els efectes de la pesta, va desaparèixer. I d'aleshores ençà fem festa per Sant Sebastià. I d'aquesta festa, primigèniament, se'n feien càrrec uns administradors que el nom primigeni és capitans, els capitans del ciri de Sant Sebastià. Després aquests capitans se'ls canvia el nom i esdevenen els administradors de Sant Sebastià. I la peculiaritat que té aquesta administració de 3 persones és que sempre n'hi havia 2 de casats i un de solter. Llavors, en el de solter, durant la festa, encara avui en dia ho intentem recrear, normalment s'acompanyava tot el dia de la mare, aquest noi solter, perquè els altres 2 anaven de la seva pròpia parella, i just abans de fer el ball del bobó, que és l'acte més singular de la festa major de Monistrol, es presentava en societat la parella d'aquest administrador fadrí, no? I per això també, com que usualment el vestuari, abans la gent no podia fer el dispendi d'ara, aprofitaven els vestits, no? Com que el vestuari típic de casar-se antigament aquí a Catalunya es feia servir el negre, la balladora, que balla amb l'administrador solter per Sant Sebastià, vesteix un vestit llarg negre. El dia abans es va a l'església, al vespre, també hi van els que ballen el bobó, però sense bodar, vull dir que d'allò. I llavors allà es canten els gotxos de Sant Sebastià, i es resa, i ja està. Ai, mira, al dematí fan una missa cantada amb les relíquies, després busquen 3 parelles. I a la tarda feien professó altra vegada, però anava l'orquestra a buscar-los cada un a casa seva, L'única cosa que la professó imaginaven homes. De dones imaginaven les balladores i prou, i s'ha acabat. I la que tenia que ballar el bobó, la soltera, no hi anava. Abans tenia més interès perquè representa que la jove, la noia jove que ballava el bobó amb el xicot, no se sabia fins a l'última hora. Abans del bobó fan un refresc. Posaven aquí a la gravació taules i que anaves amb la parella o anaves amb els amics o el que sigui, sentaves en una taula i feies el vermut, un pastelet, una mica de xampany. Bé, molt bé. I esperant, aviam qui era la que ballava el bobó. Hi ha una tradició d'un ball, repartint salut, que el balla, són 3 parelles, el balla l'abat, que baixava l'abat de Montserrat, i una noia soltera. Que també és un espectacle a la plaça del Bobó, que està atapeïda de gent, fred, temperatures baixíssimes i allà no ens movem ningú. Es diu bobó de bo, perquè es fan 3 ballades iguales i a la segona el credencer, el representant de la festa, ens diu els balladors de l'any que ve. I cada vegada diuen fulano de tal, és bo, i piquen de mans, oi, allò. Els avis deien que abans, si algú no el volien al poble, deien pega. I això no ho he vist mai a Monistrol, El ball de bobó era per la pesta, aquesta que hi va haver a Monistrol, que cantaven aquella cançó tan maca que diu «Mostreu-nos Sant Sebastià de la pesta i tot mal». És la representació d'aquest bot que ballen aquest ball que se'n diu el ball del bobó i el ballen per la plaça del bobó que se'n diu.
i van donant voltes en allà i l'orquestra toca. I segons la peça que toca, ballen d'una manera o d'una altra, perquè el significat és que representa que aleshores reparteixen salut a tot el poble i van fent així bo. Un dels elements que destacava de la festa de Sant Sebastià eren els vestits que s'utilitzaven per al ball del bo-bo. Tothom amb un bon abric, bufandes blanques, barret, i els pobrets anàvem... Era la festa dels Reis, en deien. Al principi, jo me'n recordo, anàvem vestits d'època, amb aquelles capes llargues, el sombrero aquell de copa i tot això. Però després molta gent ja va començar a comprar vestits, a veure qui era el que anava. Ha arribat un moment que ja va veure qui era el que porta més lujo. Jo recordo sempre el meu pare, quan acabava de veure el ball del Bobó, deia, mira, les dones feien goig. La noia és l'única noia que anava llarga fins a terra, les casades, però va haver-hi un moment que, per ballar el Bobó, hi havia un vestit llarg. I això, per mi, va espatllar la festa, perquè a vegades les dones casades tapen a la noia, perquè, esclar, si porten un vestit, la meva dona va ballar el Bobó amb un vestit vermell, llavors poses a la noia un vestit negre al costat i me la mates. Jo vaig ensapegar que vaig fer un vestit molt maco, és que era molt maco, ho haig de reconèixer, i esclar, llavors la gent es van donar compte que jo sabia fer vestits per una nena, perquè esclar, a més coneixia la festa. I fer un vestit negre per una noia que sigui bonic, que es vegi que és nena, és molt difícil. La gent diran el que vulguin, però bueno, és molt difícil. I he fet vestits molt macos de nena, de noies, i vestits que no, i vestits que han passat, però bueno, sempre han sigut molt vistosos, diguéssim. Que es veu que és un vestit que va negre, però que es veu que és un vestit d'una nena, vestida d'una nena, bueno, d'una noia de 17 a 18 anys. Una de les dates més esperades en el calendari festiu era la Festa Major d'estiu, normalment vinculada al patró del municipi. El que era la religió marcava el dia a dia de la gent. Abans, potser al segle XX no tant, però a principis del XX i el XIX i el XVIII i aquests, molt. Aleshores la gent, sobretot quan eren al camp, a la sega, a la verema, tot això es marcava molt en festes de sants i festes de mares de déus, les festes majors. Per exemple, una de les causes de la festa major de Monistrol, de la de l'estiu, la de Sant Jaume, o sigui, abans es feia per Sant Pere. Al segle XIX es feia la festa major encara per Sant Pere. Diuen, la tradició diu, que un any l'Ajuntament no va tenir cèntims per pagar la celebració i va sortir que el gremi de paraires va dir ja no la sufragarem nosaltres, però com que la sufraguem nosaltres, la passem pel nostre patró, per Sant Jaume. L'espai on es concentraven la majoria d'activitats de la festa major era l'embalat. Que el primer embalat l'havien fet a la plaça del Pont, I venia justet, perquè hi havia, a la plaça del Pont, llavors hi havia el poste de la benzina, allà, i agafava ran l'embalat. Tota la plaça era gran. I llavors, quan ja van tenir la plaça de la Font Gran tapada quasi bé fins a les cases, llavors van passar l'embalat a la Font Gran. Llavors els embalats aquí eren macos, tenien molt gust. Jo recordo que hi havia una estora per ballar, després ja hi havia aquell empostissat de fusta. L'embalat era amb aquests pals i roba i toldos, era preciós de dintre, semblava una sala de festes de veritat. Tot al voltant hi havia uns palcos de 6 persones cada palco, però hi havia una pila. I la gent no tenia quartos tampoc, però els palcos que hi havia, perquè feien l'embalat i a dintre hi havia palcos, es venien tots. La meva mare, la tieta Lluïsa, la Caterina i tots plegats volien un palco i no teníem ni 5 cèntims. Es van ajuntar
no vam menjar... Què vam menjar aquell dia per dinar? Patates amb pell. Però nosaltres vam tenir el pal, però només hi havia 6 cadires. Doncs mira, quan no anava una, anava l'altra, ja ho. I llavors allò sí que portaven orquestres maques, portaven la Rosaleda i al dematí feien sardanes i a la tarda ball. Però llavors eren orquestres, i bones orquestres que venien. Jo tinc fotos ballant amb el meu pare sobre els seus peus, perquè ballo exactament igual que ell, m'agrada molt el ball, al meu pare també li agradava. Però bueno, quan arribava la festa major havíem de fer cua perquè ens pendinessin. I quan acabàvem, a vegades sorties a les 12 de la nit i pensaves, i ara què? Poses el cap sobre la tauleta de nit perquè no es desembulli per l'endemà o què fas? Amb tant sacrifici, doncs allà dormint sense moure't, perquè l'endemà era la festa major per estar una mica en condicions. La meva mare em feia un vestit cada estiu per anar a l'embalat, això sí que me'n recordo. Sí, l'únic vestit que estrenava l'any. Et mudaves i anaves arreglat. Jo dic, la gent em sembla que podien menys, però a l'embalat tothom hi anava mudat i era maquíssim. Quan un mes o dos abans d'arribar, ja si ens hem de comprar les sabates, si ens hem de fer el vestit, anàvem a cosir amb una modista. Ja anant fent la roba. Hi havia un dia que hi havia el ball de gala, i havies d'anar amb corbata i amb traje, si no, no et deixaven entrar. Era molt rigorós, això. Feia una calor enorme, però els homes no podien anar amb màniga de camisa ni amb suèter. Havien d'anar amb camisa i pajarita, amb corbata i jaqueta, a l'embalat, amb una calor. Oh, Joan, n'hi havia que els travessava hasta l'americana, la suor, però mira, ens agradava el ball. En una època en què no era habitual tenir cotxe, la major part dels moments d'oci es vivien al mateix poble. Per aquest motiu, el ball era molt esperat pel jovent. Inclús arribava que portaven una llibreteta i llavors es deien em guardes els primers, perquè llavors eren 4 balls, em sembla que eren 4 balls, una tanda, que diguessin que has de ballar, no obligatòrium, però si dius de ballar, has de ballar aquells 4 balls amb aquell doi. I per mi primers, segons, tercers, quarts, fins que s'acabava el ball i hi havia els seus tornos. I deien, guardes els primers? Sí, els primers, va, Joan, els primers. L'altre demanava, els tercers? Sí, els tercers. I anàvem omplint la llibreteta de l'agenda bailable, vaja, noia. Les noies seien en un puesto i els nois en un altre. I començava el ball i anaves a demanar-li si volia ballar. Ens venien a demanar, nosaltres estàvem sentats. Vols ballar amb mi? Bueno, sí o no, si t'agradava ballaves i si no, no ballaves. Si t'ho deia un noi que era del poble, ja et deia fixi i ja estava, però no havia de dir res. Però si hi ha un fuster que vol ballar i anava, ballava si t'agradava, continuaves, i si no deies me'n vaig a seure. I el deixaves allà dret. Des què? Jo sempre deia que no, perquè jo no en sabia i era molt vergonyosa, molt tímida. I quan arribava a casa meva el meu pare em deia, amb què heu ballat? Què heu fet? I li deien, jo no he sortit a ballar perquè jo no vull ballar. I diu, doncs per anar a donar carbasses et quedes aquí a casa, no sortiràs més. Fins que un dia jo tinc 2 germanes bessones i que ens portem 2 anys, jo sóc la gran i elles tenen 2 anys menys. I va venir un xicot i jo li anava dient que no en sabia. Per anar a xafal no volia anar. I ma germana em pessigava i em deia, li diré al papa, li diré al papa, li diré al papa. Tants cops em va pessigar i em va dir que li diria al papa. Com que el meu pare ja m'havia amenaçat que no hi aniria més, doncs vaig sortir a ballar i ja va estar, ja vaig trencar el gel. L'estricta moral de l'època veia amb recel que en un mateix espai hi convisquessin nois i noies junts sense supervisió de persones adultes. Per aquest motiu, era habitual que les mares acompanyessin a les noies al ball.
Teníem el cine aquí a l'agrupació i amb el grup que anàvem, si no podia una mare, l'altra. I si no s'ho anàvem partint, anàvem a Sant Vicenç també a ballar, amb el rebador, amb el cotxe, i també una mare d'alguna, vinga, a acompanyar-nos. Soles no. La meva mare també sí venia a acompanyar, això sí, però bueno, a la mitja part, com el bar d'aquí, d'allà on estava ple, marxàvem tots els nois i noies, ens n'anàvem a la Font Gran. Les mares es quedaven sentades allà esperant que tornéssim. Però bueno, anàvem a la Font Gran, bevíem una Coca-Cola i cap allà una altra vegada. El festeig entre una noia i un noi també estava subjecte a un cert control. En molts casos, a la moral de l'època s'hi afegia la joventut de la parella. La majoria festejàvem aquí. Jo 14 anys ja festejava, perquè, clar, no és com ara que agafen el cotxe i cap aquí, cap allà. No et podies moure del poble. Doncs tenies nòvia. Allà on ens acompanyaven més les mares era al ball i quan anàvem així a fora al cine, doncs anava amb ma germana. Jo portava el nòvio al costat i el meu pare també, el pare i la mare. I el nòvio a l'altre cantó. I el meu sogre, un poc descans, diu: si tu vas en sèrio, quan vinguis a veure-la aquí en anglès, jo t'ordenaré una habitació a casa meva. Però m'has de prometre que vens en sèrio. Dic, sí, home, clar que vens en sèrio. Un local on es concentraven les activitats culturals i d'oci de Monistrol de Montserrat era l'agrupació. Portaven un matrimoni, un fill, tenien una mica de bar, anàvem allà a ballar i preníem alguna cosa, I després feien cada diumenge ball, aquí a l'agrupació, un diumenge amb orquestra i un altre diumenge amb gramola. Ja només esperàvem ja el diumenge a anar a ballar. Ho feien els diumenges, feien el ball a la tarda, perquè era l'únic ball que jo hi podia anar, perquè jo a les 9 havia de ser a casa meva. Ui, que hi havíem anat d'anys, que ens enrabiàvem com venia la Setmana Santa perquè estàvem 7 setmanes que no podíem anar enlloc, que no ens feien res. I allà a l'agrupació molts anaven al cine, que anava al cine a dalt, sortien del cine i anaven a ballar amb gramola. I així ens ho passàvem pipa, llavors. L'únic dia festiu era el diumenge i una de les activitats més esperades era el cinema. Hi havia 2 cines. Un estava aquí on hi ha ara la penya i l'altre a Biserta. El de Biserta era el dels capellans. Allà només hi havia les pel·lícules que podien veure els nens. Els petits, si no autoritzado, no podíem entrar. Però jo era ben gran que encara no m'hi deixaven anar. No hi podíem anar, la canalla no ens hi volien. A part, jo sempre he sigut molt xerraire, anava al cine, vaig començar a anar al cine, em passava tota l'estona parlant amb el davant de la darrere i em feien fora. Hi havia el porter fora i l'acomodador dintre. I a dintre també hi havia una persona que amb un cistell portava cacauets, pipes, caramels, xiclets, tot això, i anava voltant al cine i li compràvem aquestes cosetes. Hi havia gent que menjava mandarines, que se sentia una olor de mandarines, sí. I fumar. I llavors al cine de Monistrol hi havia la porta, d'aquí hi havia unes butaques i d'aquí n'hi havia més. I les d'aquí, nosaltres, els joves, dèiem la dels enamorats, perquè allà et posaves, tothom agafava aquelles butaques que eren l'última fila, que allà es morrejaven i feia tot, i ningú ho veia. I nosaltres, els joves, estàvem tots aquí davant, a les butaques d'aquí davant. La dictadura franquista va saber utilitzar la gran capacitat de difusió del cinema pel seu propi benefici. El Nodo, un documental de propaganda del règim, s'emetia sempre abans de cada pel·lícula.
Doncs el Nodo sortia Franco, perquè doncs en aquell temps, i t'explicava dels pantanos i explicava les coses, mira. Sí, és com un telediari. I alguna vegada que per la tele fan alguna cosa de la música que hi ha al Nodo, hasta et fa com mal i tot ara. I ens el tragàvem tot, no? Com que feien 2 pel·lícules, entremig, Nodo. Mentre feien el Nodo, s'intercanviaven les pel·lícules. Monistrol pagava una pel·lícula i la Bauma pagava una altra. I amb el Nodo es canviaven les pel·lícules. I llavors anava un amb una moto, anava a buscar les cintes i venia cap aquí, cap allà amb les cintes, perquè s'acabava les cintes i no havia arribat el de la moto, quedava la cine parat, també. Després les primeres files eren per la Guàrdia Civil, també. Ja no podia seure. Tant si venien com si no venien. Anàvem al cine, hi havia dues línies de butaques que eren per la Guàrdia Civil. I a la primeria, abans de començar el cine, et havies de posar dret amb el braç i cantàvem el Cara al Sol. Quan un home vidu es tornava a casar, es va popularitzar fer una festa improvisada davant de la casa dels nuvis on es feia soroll fins que la parella convidava a una beguda. Eren els anomenats escallots. Bueno, doncs el meu pare es va quedar vidu, es va morir la meva mare i es va casar amb una senyora i es van casar el 13 de juliol i llavors hi havia costum de que feien una escallotada, feien soroll amb cassoles i la gent antiga se'n recordaria. I havies de pagar el beure i ells van comprar garrafes de beure, moscatell, el que hi havia llavors. I es van casar i van marxar de viatge de nuvis. I llavors, quan arribes, aquella nit t'han de venir a fer l'escallotada. I tu pagues el beure i aquí s'ha acabat. Però el mes de juliol feien vacances la gent i llavors no van venir. Van passar les vacances i quan va acabar les vacances llavors van començar anem a fer escallots, que el català s'ha casat i la seva dona, una bellíssima persona, però va dir, pagar de què? Diu, escolta, ja fa quasi un mes que ens vam casar. Diu, aquí no es paga res. El meu pare diu, si ja ho tenim tot comprat. Diu, i què? Diu, aquí no es pagarà res. I van començar a fer escallots. I ells sortien al balcó a escoltar-los. I llavors va començar a venir gent d'altres carrers, van començar a venir gent de la Bauma, van portar una orquestra i fins i tot van arribar a fer d'algun poblet per aquí a la vora un autocar. I això va durar setmanes. Però resulta que al poble explicaven és que el català no vol pagar. No és que no volgués pagar, és que no van venir quan tocava. El motiu és aquest. Generacions senceres han transmès una manera de viure i de relacionar-se amb els altres. Gràcies al testimoni de la nostra gent gran, el record d'altres temps és present a la nostra memòria col·lectiva, una memòria que forma part del nostre patrimoni, a partir del qual podem entendre millor el nostre passat i valorar el seu llegat. Pare Nostres, Ave Maries, sobretot això. 6 Pare Nostres, 10 Ave Maries, 3 Ave Maries, un Pare Nostre i tal cosa així. I un Déu Salve Maria. Com que ens ho sabíem tot de memòria, no hi havia problema. Aquelles festes majors era un bé de Déu, aquelles festes majors. Sempre s'esperaven, perquè era quan sortíem sense les mames ni els papes, perquè si no, no ens deixaven anar enlloc en aquella època. I mira, ens ho passàvem bé, almenys, quan érem joves. Només hi havia la pega, que després últimament no hi ha. Últimament ja van posar un toldo impermeable, però el toldo de dalt era de roba i s'hi plovien 4 gotes. Estava l'aigua baix.
però a mi les festes d'aquí, les que més m'agraden, la festa major també, perquè és d'allò, però més que a mi són les que més, és el meu carrer, el carrer Biserta, que fem la festa del carrer i la festa de Sant Sebastià. Al principi no, al principi eren molt senzills els vestits, però conforme han anat passant els anys, la cosa s'ha emmerdat. Ai, que surto aquí, no?